Hola a tothom, soc la Muriel Villanueva i avui us volia parlar del meu llibre La Tània i totes les tortugues. Es tracta d'un conte editat per Cruïlla a la col·lecció del Vaixell de Vapor a la sèrie blanca i per tant és un llibre per primers lectors. Un conte breu que explica la història de la Tània, una nena que pertany a una família monoparental i que un bon dia se'n va d'excursió amb els seus mestres i companys d'escola al Centre de Recuperació d'Amfibis i Rèptils. Allà podrà trobar cocodrils, tortugues de moltes menes i aprendre quin és el valor de la vida animal i aprendre a respectar-la. Per mi, d'aquest llibre hi ha dues coses molt especials. Un és la magnífica feinada d'Elona Causa, que n'és il·lustradora i que em va agradar molt el que va fer amb la Tània, i l'altre és el fet que jo mateixa, quan era mestra al Penedès, acompanyava els meus alumnes a visitar aquest centre i és allà on vaig prendre consciència de la importància d'aquest respecte per la vida en concret de les tortugues i de que havíem de transmetre als nens. Vaig pensar, doncs fem un llibre per tots aquests nens que potser no visitaran aquest centre i que quedin ben conscienciats d'aquesta situació de les tortugues americanes. Desitjo que us agradi. Una abraçada a tothom. Adéu.